residència per a persones grans al centre Torroferrera és la principal proposta en matèria social de la candidatura del CiU al municipi. El nou equipament, que suposaria la primera residència de la localitat, permetria acollir un total de 72 places, entre concertades i públiques, i donaria feina directa a 40 persones. Així mateix, els convergents aposten també per acabar de reformar l'ampliació de la llar de jubilats. L'alcalde per CiU i a Torroferrera, Jordi Latorre, assegura que la residència tindria un cost zero, ja que el consistori concediria un solar municipal i obriria un concurs públic per a la construcció de l'equipament. Segons Latorre, l'empresa privada Acia Group ja hauria mostrat el seu interès al grup municipal a tirar endavant el projecte. El que farem serà fer un concurs per tal de fer una concessió administrativa. Hem arribat a un acord amb l'empresa Acia Group, que té diverses residències i són experts en aquesta matèria, mitjançant el qual, si guanyen aquest concurs, perquè podria ser que guanyés a una altra empresa, doncs com a mínim tenim la garantia que hi haurà aquesta empresa que es presentarà. Això és molt important, doncs, perquè l'Ajuntament té un cost zero per accedir a aquest recurs. L'Ajuntament d'avui per avui no estan en condicions de fer grans inversions. Ja podem dir que si governa Convergència i Unió, si jo sóc l'alcalde, Torroferrera tindrà una residència que és la que mereix, una residència que mereix la seva gent gran, una residència que donarà 40 llocs de treball. Si algú es presenta una de millor, doncs haurem aconseguit inclús millorar aquest gran projecte. Per tant, gent de Torroferrera, ja veieu que treballem amb il·lusió, ja veieu que treballem amb ganes, que pensem en positiu i que tenim ganes de treballar aquest poble, que té moltes possibilitats, tenim ganes de treballar endavant.